l'economia espanyola durant el franquisme. Trobarem que aquest apartat també el subdividirem en una primera etapa amb 2 períodes i una segona etapa amb 2 períodes. La primera etapa comprèn del 1939 al 1959, amb els 2 períodes de l'etapa blava del 39 al 43 i l'immobilisme i primeres transformacions del 43 al 59. Trobarem que durant l'etapa blava hi ha 2 aspectes a tractar. Per un costat, l'autarquia, en quant a la misèria que comportarà misèria i extraperlo. La postguerra necessita una reconstrucció econòmica. Segons Franco, calia racionalitzar els recursos naturals perquè Espanya tenia de tot. Creien, segons el govern, eren autosuficients i van implantar el sistema de l'autarquia, que tracta de tancar les fronteres als intercanvis comercials, però també a partir d'un control de l'economia per part de l'Estat, que posa els preus, els sous, seguint una economia dirigida. Aquesta autosuficiència comporta uns resultats negatius, perquè Espanya no té prou recursos, ni matèries, ni energia, i aquests resultats comportaran que la producció industrial i agrícola caigui en picat i comenci a haver-hi misèria, extraperlo. La reacció del govern, però, és seguir defensant l'autarquia i crear un organisme, el 1941, que promogui la gestió de la indústria bàsica, la INI, Instituto Nacional de Indústria. Tot i que durant aquesta etapa no té cap efecte, trobarem a la següent tot el seguit d'indústries que fa, com per exemple Endesa o SEAT. Una altra qüestió seria la misèria i l'extraperlo. La conseqüència de que caiguin aquests productes, de que hi hagi misèria, és que els productes són de baixa qualitat, a més n'hi ha pocs, que juntament amb la baixa producció pugen els preus a partir d'un procés inflacionari. La reacció del govern és imposar un preu als productes de primera necessitat, un preu autoritzat per l'Estat, per tal d'evitar la inflació. Tot i això, els productes bàsics desapareixen del mercat normal i apareixen al mercat negre a un preu molt elevat, i llavors el govern considera que per garantir la distribució d'aquests productes de tota la població, per racionalitzar els aliments, per racionalitzar altres productes com per exemple el tabac, ho fa seguint una cartella de racionament, com podem trobar aquí la tabacalera, i això comporta també un aspecte negatiu perquè les quantitats establertes no es podia sobreviure i llavors el mercat negre seguia vigent amb l'extraperlo dels extraperlistes. Un segon període d'aquesta etapa seria l'immobilisme i primeres transformacions, que va del 43 al 59. D'aquí tractarem 3 aspectes, per un costat la misèria, l'altre la intervenció dels Estats Units i finalment aquest procés inici del creixement. Ens trobem que entre 1943 i 1951 continua la misèria que havíem explicat, la indústria bàsica de la INI, que crea, com per exemple, del 44 al 46 Endesa i Ener, que en quant a energia, Enasa en quant a transport, Ensidesa de la siderúrgica, el 49, SEAT, que és la filial de la Fiat, el 50, i amb aquestes indústries trobem que es comença a intervenir el capital estranger i acaba així una mica amb l'aïllament que s'havia imposat per part de la victòria de la Segona Guerra Mundial dels aliats, que Espanya es trobava en un bloqueig internacional, i això comença a propiciar que l'aïllament s'acabi. Finalment, el que serà la salvació total serà l'ajuda dels Estats Units. Amb aquests 2 blocs de la Guerra Freda, els Estats Units acollirà, entre cometes, a Espanya per ser anticomunista, tot i no ser una democràcia. Els Estats Units iniciarà una recuperació econòmica a partir del Pla Marshall, amb totes les seves filials, amb tot aquest bloc democràtic i capitalista, però no és l'ajuda oficialment que envien a Espanya, sí que envien uns ajuts especials per sortir de la misèria, però no exactament aquest. Eisenhower i Franco signen els Acords de Madrid el setembre de 1953, on els Estats Units es compromet a cedir uns crèdits, a fer unes ajudes econòmiques, cedir, a més de les donacions d'aliments, que juntament amb les bones collites espanyoles acabarà així amb la misèria, i en canvi Espanya promet cedir unes instal·lacions per les bases nord-americanes. Tot això comportarà un inici del creixement.
Els factors que provoquen que Espanya comenci aquest creixement econòmic seran, a més de les ajudes dels Estats Units, unes bones collites i un cicle de creixement econòmic europeu que ajuda també una mica a l'obertura comercial, gràcies sobretot al ministre de Comerç, que canvia una mica la política econòmica, Manuel Arborua. Aquest, diguéssim, inici del paradís econòmic provocarà que entre 1955 i 1956 hi hagi una inflació i els obrers, que estan acomodats, comencin a fer reivindicacions salarials i que la balança comercial sigui negativa, portant a un règim format per tecnòcrates de l'Opus Dei que modifiquin la política econòmica, fent un pla d'estabilització el 1959, que crea una base sòlida per poder arribar i competir a nivell europeu. En quant a la segona etapa, va del 1959 al 1975 i també es divideix en dos subperíodes, la gran transformació, que és del 59 al 70, i la crisi final, del 70 al 75. Del primer sí que parlarem força, però del segon no, en aquesta primera edició no es tractarà aquesta crisi final, econòmicament parlant. La gran transformació trobarem 4 aspectes a parlar en quant a aquesta transformació econòmica afectarà a la població, a la urbanització i tractarem més a fons el pla d'estabilització que ja hem comentat i un dels canvis de mentalitat que comportarà unes conseqüències econòmiques també les tractarem. En quant a la població trobarem un augment i una mobilitat molt important. Per exemple, la primera meitat de la dècada dels 50 hi havia uns 29 milions d'habitants, mentre que als 70 hi ha uns 34 milions. Aquest augment és la conseqüència d'una taxa de natalitat estable, aproximadament d'un 2 per 1000, i per la disminució de la mortalitat, gràcies a les millores en l'alimentació, condicions de vida, disminuint també gairebé la meitat, d'un 14 per 1000 a un 8 per 1000. Una altra qüestió és la mobilitat, tant les externes com les internes. Les externes, per un costat, sobretot a les dècades 60, hi haurà una migració a Europa com França, Alemanya, Suïssa. En canvi, les internes són camp-ciutat, cap a les zones industrials on hi ha feina, i de les zones que més emigren són Andalusia, Múrcia i Extremadura. Aquesta població provocarà certs canvis demogràfics a zones com Catalunya, ja que la mortalitat baixarà i la natalitat augmentarà. A Catalunya ja era més baixa que la resta d'Espanya i es col·loca al 20 per 1000 com la resta, i aquest efecte s'anomenarà el baby boom. En quant a urbanització, trobarem que hi haurà un procés d'urbanització. Per exemple, el 1910 hi ha un 10% de zones urbanes, el 1950 un 23% i el 70 un 40%. Aquí podem observar aquest augment de zones urbanes. I una de les causes, bàsicament, és l'activitat econòmica. Tal com veiem en aquest quadre, podem observar que de mica en mica el sector terciari pren importància. Després el secundari i el primari va disminuint. Això provoca que hi hagi aquesta mobilitat del camp a la ciutat, del sector primari al sector terciari de serveis. Això comportarà més uns canvis en la mentalitat, canvis socials, canvis en l'educació, en l'obertura mental de la gent, etc. En quant al pla d'estabilització, comentar que amb l'apropament dels Estats Units, com hem vist a l'etapa anterior, el govern fa aquesta obertura gràcies als ministres de l'Opus Dei i també fan un control de la política econòmica a partir dels governs tecnòcrates. Trobem dintre aquests governs tecnòcrates personatges importants com Ullastres, de ministre de Comerç, o Navarro Rubio, de ministre d'Hisenda. Fan el pla d'estabilització el 21 de juliol del 1959 amb l'objectiu de crear una base sòlida pel creixement econòmic posant en contacte l'economia espanyola i l'economia europea. Tot i que Franco i Carrero Blanco no hi estiguessin gaire d'acord perquè significava aquesta obertura i van haver d'acceptar per sortir de la pobresa, de la misèria espanyola. Tot això provoca un creixement continuat del 1959 fins al 73. És fins al 73 perquè al 73 trobarem la crisi del petroli. Aquesta etapa serà anomenada desarrollismo, amb una indústria tradicional a Cantàbria i Catalunya on també s'hi afegeix altres poblacions com Madrid.
Durant la dècada dels 60 fan un projecte per diversificar aquesta indústria, l'anomenat Plan del Desarrollo, amb l'inspirador Laureano López Rodó, que llocs on mai hi havia hagut indústria en comencen a posar d'una manera més artificial. Aquests llocs són els polos, com per exemple Burgos, Valladolid, Badajoz, Huelva, Sevilla, etc. Encara que trobarem una balança de pagaments deficitària i, per tant, calia demanar crèdits a altres països. Tot i això, aquesta situació l'arreglaran gràcies al turisme, que comencen a augmentar les divises. El 1960 trobem 7 milions de turistes l'any, al 66 uns 17 milions i al 70 trobarem 24 milions de turistes l'any. Aquest és el sector més potent de la indústria espanyola, fins i tot avui en dia, que comporta unes conseqüències econòmiques amb l'augment de serveis i la balança de pagaments i unes conseqüències socials en quant a modes, costums i sobretot l'obertura de la mentalitat més europea. En quant al canvi segons el govern, trobarem que els governs d'aquesta etapa estan formats pels ministres tecnòcrates de l'Opus Dei i intentaran transformar el país en diversos àmbits. Un d'aquests serà l'econòmic. En quant a aspectes positius, trobarem l'eliminació del control de l'Estat sobre l'economia, ja no és aquella economia dirigida del principi. En segon lloc, l'obertura de l'economia i, finalment, amb la creació d'empreses públiques bàsiques a partir de l'INI. Són 3 qüestions positives que s'han anat fent en aquesta etapa. La major dificultat per a aquest àmbit fou les relacions amb la Comunitat Econòmica Europea, malgrat que intentaran integrar-se en aquest mercat comú. Entre 1961 i 62 es comencen a fer unes negociacions per entrar-hi. El ministre encarregat és Alberto Ullastres, ministre de Comerç, que és el mateix participant del pla d'estabilització que hem vist, però es trobarà amb un obstacle cada vegada que intentin entrar, i és que la Comunitat Econòmica Europea reclamarà a Espanya que sigui una democràcia. Però clar, el règim si anem a les característiques del règim franquista, es declarava com antidemocràtic. Per millorar la relació, però, sense haver de canviar aquest sistema polític, van signar un tractat, el 1972, que no entren ben bé a la comunitat, però sí que milloren les relacions comercials entre Espanya i els països que formen la Comunitat Econòmica Europea.